Els pums estaven amoïnats. El sol cada dia s'enfilava una mica més i l'escalfor començava a fondre les seves ales de gel. Aviat haurem d'anar a dormir al llac que hi ha al centre de la vall, rondinaven. No podrem tornar a volar fins l'hivern que ve. Hem de trobar una solució, deia un. Tens raó, si no aconseguim tapar el sol, les ales s'enfondran molt de pressa, deia un altre. Per què no demanem a los mandrós que vagi a dormir a dalt de la muntanya? Com que és tan gran, taparà el sol. Va proposar el pum enginyós i tots ho vam trobar molt bona idea. Van volar cap a la cova de l'ós i li van demanar: Bon dia, senyors, què podries anar a dormir a la carena de la muntanya per tapar el sol? D'acord, va respondre l'ós, i aniré si no m'empipeu més. Allà dalt tindré l'esquena ben calenta, va pensar. Mig endormiscat, va pujar muntanya amunt i es va deixar caure al punt pel qual cada matí el sol treia el nas. Al cap de poc roncava profundament. Els pums, molt contents, ho van celebrar perquè així el sol trigaria força més a aparèixer. Ara bé, els pims estaven cansats d'estar tancats. El puput i les orenetes, que havien tornat de l'Àfrica pensant-se que ja feia calor, tremolaven de fred. Els eriçons i les marmotes no s'atrevien a sortir dels seus caus. Ningú entenia per què el sol trigava tant a enlairar-se. Tot d'una, un pim molt espavilat va descobrir l'ós que dormia tan tranquil a dalt de la carena. Mireu, l'ós ens tapa el sol, va exclamar. Per això fa tant de fred. L'hem de fer marxar, deien els pims. Despertem-lo. Però, per més que li feien pessigolles a les orelles i li bufaven al nas, l'ós ronca que ronca. Van decidir utilitzar un mètode més convincent. Les orenetes, amb unes cordes, van enlairar l'eriçó. I, quan van passar per sobre del dormilega, l'eriçó va saltar i va caure amb força al damunt de l'ós. Aquest es va despertar de cop amb la punxada. «Au!», va exclamar. De l'ensurt que va tenir, va fer un bot i va rodolar muntanya avall. El sol va aparèixer somrient. Els pims i els altres animalons estaven molt contents. Ho havien aconseguit. La primavera havia arribat i la vall tornava a ser seva. Encara quedaven alguns pums als racons més ombrívols, però el pim manaire els enviava a dormir dins del llac. Els punts més aventurers estaven una mica tristos. No tenien ganes d'anar a dormir. Se'ls havien fos les ales i no podien volar. Els tocava viure dins del llac com gotetes d'aigua i esperar a que tornés el fred de l'hivern. Al cap d'uns dies, però, emocionats, van descobrir que una nova aventura començava per a ells. L'escalfor del sol els atreia cap al cel i podien córrer amunt en un núvol.